Jo l'he vist aquests dies amb les sèries. En el mundo entero, carnaval, carnaval, carnaval. Caps 30 tu? Com vulgueu, sí. No volem estar davant. Iapa-li, canalla! Bueno, no sabeu quin una n'acabo de passar per baixar fins aquí. Renaps i cols. Des de dalt del cimbori del monestir on hi estic tot l'any, hi ha un munt de maleïts esglaonets que baixen fent un insuportables giragonses per dins del campanar. M'ha anat de ben poc que no em marejo el foto de lloros i se'm cauen els calçotets. Però ja sóc aquí, un any més, fent retxulo a la plaça del monestir amb tots vosaltres. Quina joia que feu, caganius. I per joia, la que passarem aquests dies. Sabeu que des del dijous en aquest poble ja no hi mana l'alcaldessa? Epa-li! No? Aquí ara manem nosaltres, colla de trinxeraires. Tothom, destripats, disfressats, malgirbats, despentinats, fins i tot els irritats. Tots i totes tenim el poder total i absolut per fer de Sant Cugat allò que vulguem.
Molt ben ballat!